Hola a tots, benvinguts a la primera edició del podcast Bitcoin Kilòmetre Zero. La idea d'aquest podcast és introduir una mica el món de la blockchain a la gent que poder estar més fora d'aquest món i sobretot parlar al final i més endavant de notícies. Avui el que farem serà, el primer de tot, presentar-nos, dir-nos qui som, tant tu, Guillem, com tu, Enric, com jo, que em dic Pol. I llavors, a la llarga serà... I després desenvoluparem una mica el que és una introducció al món a través de parlant des de blockchain fins a descentralització, concepte d'NFT, concepte de criptomonedes. Tirarem després una mica a unes notícies si arribem i farem el que puguem. Intentarem durar una hora, més o menys, vale? I res, comencem. Jo, primer de tot, el que és interessant saber sempre, amb qualsevol persona amb la que parles, és... Comencem amb tu, Guillem, per exemple. És com has arribat al món de les criptomonedes, per què t'han interessat tant, què vas pensar d'elles al principi? Són moltes preguntes, per tu te les ordenes com vulguis. Per què t'han interessat tant, què pensaves al principi i també, sobretot, per què vas decidir entrar-hi? Bueno, jo em dic Guillem Barfull i el primer contacte que vaig tenir una mica amb el món de l'empresa va ser el 2018. També en aquella època vaig sentir parlar de Bitcoin, però no li vaig fer cas. I el primer contacte amb les criptos són el 2020, justament quan comença la pandèmia, ja que gràcies a un amic de col·le que em vaig enterar que invertia en les criptomonedes i li vaig dir si em podia ajudar a donar un cop de mà i tal, i m'ho va explicar tot, un saludo en Nel, i bueno, em va introduir en aquest món i allà vaig invertir per primera vegada en aquest moment Litecoin. I al principi de tot, abans d'introduir-te en aquest món, què pensaves? És a dir, tu havies sentit a parlar d'això, o sigui, crec que no deu ser la setmana després, o sigui que va ser la setmana després de sentir-ho. Tu vas tenir un moment de reflexió. Jo vaig sentir Bitcoin el 2017-2018. I què era aquell moment que vas pensar d'això? Aquell moment jo l'únic que feia era el burro i jugar a la Play i no li vaig fer cas al Bitcoin. I llavors et feia por o simplement no li vas fer cas? No li vaig fer cas i també feia por perquè és que els mitjans tradicionals l'únic que deien era és una bombolla, no serveix per res, etc. saps? Sí. Amb el temps s'ha vist que això és mentida. I portem una bombolla bastant gran, ja. I cada vegada veus que no pots fer tant cas en els mitjans tradicionals. Vale. Per això estem aquí. Molt bé. I tu, Enric, com vas arribar a aquest món i què pensaves al principi? I bueno, les mateixes preguntes que jo soc l'Enric Olinas i també vaig sentir parlar del Bitcoin també el 2017, quan també, diguéssim, se n'estava parlant molt pel preu que tenia en aquell moment, que era molt alt, però també, diguéssim, una mica com Guillem no li vaig fer cas, tampoc tenia capital per invertir, també estava una mica com diu ell, fent el burro i jugant a la Play, i després a l'agost-setembre del 2020, per en Guillem Barfull, que em va començar a parlar sobre el tema de criptomonedes, doncs també em vaig començar a endinsar una mica en el tema i vaig començar a invertir, primer en Litecoin i després en Bitcoin, i vaig començar a experimentar i veure tot, diguéssim, com funcionava i intentant, diguéssim, treure informació a través de YouTube i Twitter, bàsicament, diguéssim, a través d'internet, estudiant de forma autodidacta i també parlant amb els meus amics, i després al febrer-març vaig començar a entendre, vaig descobrir el tema dels NFTs i des d'aquell moment també he estat, diguéssim, de forma autodidacta i també amb vosaltres, doncs, aprenent sobretot el tema aquest dels NFTs i el potencial que hi ha i invertint i tal. Sí, llavors la teva primera inversió com ell va ser en la gran moneda Litecoin. Vaig invertir a través del gran broker Goin, que no el recomano, 150 euros a Litecoin i encara els estàs esperant. I realment els vaig treure al cap de poc. perquè tampoc ho entenia, però després entenent Bitcoin i tal ja vaig començar a fer inversions més a llarg termini i vaig realment entendre com funcionava i vaig tenir-ho clar que sí, ara que has dit Goin, jo també vaig entrar a Goin i pensava... recomanat per tu, de fet. Recomanat per mi pot ser molt fort, Quina cagada més gran, tio. Bueno, un exchange d'altes comissions. Jo... Sí, és que en realitat no és un exchange, vull dir, Goin és Goin. És igual. Jo en el meu cas soc en Pol i en el meu cas va ser... M'ho deixa època aquí, és que m'ha fet molta gràcia el de Goin, tio. M'ha matat bastant. Total. Que en el meu cas va ser... Un moment, és que m'ha fet molta gràcia, tio. Total, que en el meu cas va ser... No cal. En el meu cas va ser... entrar al 2017 a entendre una mica això del món a través de gent també... O sigui, en el meu cas jo estava com el vostre cas del 2020, 2018, però uns anys abans, i va ser un de la classe que parlava molt sobre el tema, parlava molt sobre la blockchain, era com ja entrava en aquest món més conceptual, blockchain, més
poder friki, entre cometes, no? I dintre d'aquest món ell destacava una moneda, i recordo que era Ripple. Vaig comprar Ripple i vaig estar 2 dies invertint en Ripple. 2 dies, perquè... Paper hands. Vaig fer un paper hands que flipes, perquè bàsicament vaig entrar i no pujava, tio. No pujava, em passava els dies i no pujava. I em vaig ratllar molt. Després vaig treure els diners, vaig tornar a entrar guany després, això t'ho vaig dir. Vaig guanyar molt poc, perquè vaig ficar molt poc també, i llavors ja sí que finals de l'any passat, novembre de l'any passat, fa un any més o menys, entro amb més consideració al món aquest de Bitcoin, Ethereum, tal, compro molt Ethereum i molt Bitcoin, només, 2 monedes grans, i llavors ja cap a més tard, cap a l'agost, però gràcies a tu, entro ja 100% al món de l'NFT, que és a mi el que més m'agrada, trobo que és més, arriba més a tothom. Però bueno, un cop introduïts tots, també cal introduir del que parlarem perquè tothom pugui entendre una mica què és cada cosa, no? I primer de tot és interessant parlar sobre el concepte de descentralització i blockchain com un concepte únic i què significa descentralització i com ho lligo això amb la blockchain. Bueno, descentralització és un concepte molt general que ho lliguem a la blockchain, ja que la blockchain neix el 2008 en Bitcoin, que és quan per primera vegada es fa públic el white paper de Bitcoin, que és una mica el document que explica què és. Això és el full de ruta. El full de ruta del projecte, i és publicat per Satoshi Nakamoto, no se sap si és una persona o un grup de persones, és algú totalment anònim, i no es posa a disposició al mercat el primer Bitcoin fins al 2009, pocs mesos després que es presentés el white paper, que fa poc va fer 13 anys. 13 anys. I llavors, però això està bé, però el concepte de descentralització ha nascut, però si vols tu, Enric, explica una mica què significa que una cosa estigui descentralitzada i que estigui a la blockchain. Vale, bàsicament el tema de la descentralització és que mitjançant Bitcoin, que entenem que es poden fer transaccions i amb les compres i ventes de Bitcoin, diguéssim, aquestes compraventes s'han d'aprovar a través d'alguna cosa, no? Nosaltres en el món tradicional coneixem els bancs com a institucions centralitzades, intermediaris que ens aproven aquestes transaccions. Sí, perdona, t'entenc molt ràpid. Sí, quan per exemple fem una compra a través d'internet i nosaltres fem servir la nostra targeta de crèdit, en aquell moment el banc acredita que tu tens uns diners i per tant pots fer aquesta compra. I quan vaig a comprar alguna cosa i pago una targeta de crèdit, algú ens està acreditant. O sigui, això seria... És aquest intermediari. Per tant, si ara el portéssim cap a la descentralització i cap a la blockchain, com funciona? Exacte, és a dir, cap al món tradicional són aquests bancs tradicionals que estan centralitzats en una institució, i cap a la blockchain són aquesta gent que coneixem com a miners, no? Que són aquestes institucions, aquestes empreses o persones o grup de persones que a través de les seves targetes gràfiques, de targetes gràfiques aproven aquests algoritmes que permeten aprovar aquestes transaccions de compra-venta i transaccions de transaccionar entre persones amb criptomonedes. I bàsicament els beneficis de que sigui descentralitzat és que no confies únicament en una institució centralitzada, és a dir, que els miners estan repartits arreu del món i no hi ha un miner que tingui més poder que un altre miner, són persones totalment anònimes que fan aquest procés d'aprovar transaccions, i bàsicament durant aquests 11 anys que ha estat funcionant la red de Bitcoin no ha tingut cap fallo en cap moment pel tema aquest de que, a diferència de les institucions centralitzades, a la que falla l'institució centralitzada cau tot. Però el benefici de que sigui descentralitzat és que cau hi ha un 99,9% de miners que segueixen funcionant al darrere perquè no confies només en una institució. Per tant, o sigui, quan parlem de trust i de confiança, clar, jo sóc una persona d'una edat, l'edat que sigui, però clar, a mi em dius, és que clar, jo si he de confiar en una persona que ni conec, no sé on està, no té cap obligació laboral, no té un sou fixe, perquè si aquella persona no mina, es trenta les mans i aquella persona no treballa, no passa res, pot treballar quan vulgui. I a més, depenc de que aquesta persona tingui un ordinador suficientment potent que cada vegada exigeix més un ordinador per minar, perquè hem vist la inflació que hi ha hagut en gràfiques ve del fet de que s'està minant a una dificultat més alta perquè hi ha més gent intentant minar, no? Però llavors la pregunta és quina seguretat em dona a mi que una persona que estigui lluny de mi pugui fer això. Per què és més segura la blockchain que no pas o la descentralització que la centralització actual? Bueno, bàsicament pel que he comentat abans, si tu ets un hacker i vols hackejar una pàgina web, ataques un servidor i tens la pàgina web hackejada. Si tu vols hackejar un bitcoin, és a dir, falsificar una transacció de bitcoins,
has de hackejar tots els servidors en què està redistribuïda la red de Bitcoin, que són els miners aquests. Que són milions. Que són milions arreu del món. I aquests tenen... Dius, per què minen? Doncs quin és el seu incentiu? Ells tenen una recompensa que cada 4 anys es redueix a la meitat, el que se'n diu halving. I em sembla que ara la recompensa està amb 6 bitcoins per bloc minat, que això ja és un concepte més... Vale, cap problema. O sigui, bàsicament, la seguretat ens la dona que hi ha tantes unitats treballant que alguna unitat funcionarà, no? O sigui, fem servir una mica el concepte de bueno, com que són molts, algú t'ho farà. Exacte. No? I mai fallarà perquè sempre hi haurà algú que estarà allà responent. Molt bé, llavors, neix aquest concepte Bitcoin, que Bitcoin, com has dit tu molt bé, neix el 2008-2009 amb tot el white paper i es publica i tal. Llavors, per què en aquesta blockchain no només hi ha Bitcoin? Hi ha altres criptomonedes, siguin altcoins, que són monedes alternatives a Bitcoin, siguin shitcoins, que són monedes que tenen uns booms heavies, però per què? Què és tot això? Primer de tot, aclarar que Bitcoin és la més important, la primera que ha existit des de sempre, i va sortir com el que hem comentat fa un moment, un concepte d'una moneda peer-to-peer, de persona a persona sense intermediaris. Llavors, des d'aquí s'han desenvolupat altres monedes, les alternative altcoins, i n'hi ha de molts tipus. Per exemple, hi ha Ethereum, que utilitza un sistema de programació diferent al de Bitcoin, vale. Però les 3 que van sortir primeres van ser Bitcoin, Bitcoin Cash i Litecoin, que les diferències són mínimes. Per exemple, Bitcoin té un límit de 21 milions. Perquè, perdona, però hi ha moltes monedes que neixen només canviant una petita part del codi de Bitcoin. Exacte, perquè això jo crec que cal parlar-ne, que el tema de que Bitcoin, el ser codi obert, és a dir, el codi de Bitcoin està obert a tot el món i tothom el pot copiar, està públic. Hi ha, per exemple, això de Bitcoin Cash, que es va copiar aquest codi, es va canviar alguna petita cosa, es va fer alguna petita modificació i es va publicar, no, diguéssim, i va ser com una moneda que tenia, diguéssim, el mateix fi que Bitcoin, amb unes modificacions, però que no és l'original, saps què vull dir? D'acord, llavors... També aclarar això un moment, que a Bitcoin hi ha 21 milions, no poden haver-hi més, perquè es va programar d'aquesta manera, però en circulació n'hi ha 18 milions i s'acabaran de minar el 2100 i pico, 140 em sembla, i això és degut a que el que hem dit abans, que la recompensa per minar els bitcoins i trobar-los es redueix a la meitat cada 4 anys i cada vegada costa més. Exacte, l'oferta de bitcoin està limitada des del dia 1, des del dia que es va tenir la idea, a 21 milions, a diferència de, per exemple, l'euro, que diguéssim no hi ha una oferta limitada, sinó que és una oferta il·limitada i diguéssim la circulació i la nova circulació d'euros es decideix a través d'un banc central, que és una institució centralitzada que, diguéssim, pel que ells creuen que beneficiarà la societat, que realment no beneficia la societat, sinó els beneficia, diguéssim, a qui ells realment volen beneficiar, doncs fan circular noves monedes o no, i per això es coneix a Bitcoin una mica com la reserva de valor. No? Pensa que el 40% del dòlar està imprès l'últim any. El 40% del dòlar circulant que hi ha hagut de tota la història s'ha imprès. Sí, llavors, clar, aquest increment... encara que tinguis uns coneixements bàsics de la llei d'oferta i demanda, tu sabent aquesta dada, és a dir, és inútil tenir resultats. No sé quants centenars la inflació t'ataca negativament sempre. Llavors, clar, una mica lligant aquesta limitació del Bitcoin i aquest concepte que el Bitcoin és limitat, hi ha un actiu amb el que el podem lligar molt bé, i aquest actiu és l'or. Vale? Llavors, així molt ràpid i per lligar-lo superràpid, però per què el Bitcoin no és útil? És a dir, en si el Bitcoin no serveix per res perquè no ens permet anar a comprar res ni fer res, però per què Bitcoin és l'or de la blockchain i és la reserva de valor que has dit tu ara fa poc? Nosaltres pensem que el Bitcoin és l'or, però és com la seva evolució. És a dir, està respaldat per una tecnologia infranquejable pel que hem dit del sistema de la descentralització, que és infranquejable, i a diferència de l'or se sap ben bé el límit de bitcoins que hi ha. L'or sabem que és limitat perquè està només aquí a la Terra, però no sabem fins a quin punt és limitat. I tot i que són mercats molt similars, Bitcoin està en un moment molt més verge que no pas l'or. Per exemple, podem comparar que ara Bitcoin està, per exemple, com estava l'or en els anys 80-90. Vale. Exacte, i també cal destacar una mica que Bitcoin, el no ser útil en el nostre dia per anar a comprar el pa, realment té una red a darrere que permet fer aquestes transaccions, que per exemple, per posar un exemple, ara que El Salvador ha adoptat la Bitcoin com a moneda legal del país... I 100 montaditos pots comprar Bitcoin fins des de fa poc. Sí? Sí.
Sí, Cien Montaditos va acceptar perquè a través de l'exchange, com es deia, l'exchange espanyola, la nova que ha sortit, la que va Bit2Me. de Bit2Me, Bit2Me va fer un tracte amb ells per poder fer... O sigui, és una mica més de valor. Doncs el tema és aquest, que... Adopció massiva. Exacte. Si jo ara, per exemple, vull fer una transacció, vull passar 1.000 euros des d'aquí a Espanya a un familiar o un amic que tingui a El Salvador, tinc dues opcions. La primera opció és fer-ho a través d'una institució centralitzada, a través d'uns bancs, que fàcilment em cobraran un 20-30% de comissió i em tardaran aproximadament uns 5 dies laborals a fer aquesta transacció, o tinc l'opció de fer-ho a través de la red de Bitcoin, que em permet fer aquesta transacció de forma instantània i amb unes comissions, amb unes fees de la red de Bitcoin super baixes i fixes, no? O sigui, per tant, passem... O sigui, si evolucionéssim l'or com a concepte... O sigui, sortint de la blockchain, si evolucionéssim l'or seria com agafar l'or i portar-lo al digital i a més, que el puc transaccionar molt més ràpid i per tant és una reserva de valor, una reserva de valor tema logística, reserva de valor que a més ens permet fer intercanvis de valor, no? Exacte. Seria com aquest upgrade que està respaldat per una tecnologia que és la tecnologia més segura i transparent que s'anomena blockchain. Perfecte. Que porta més de 10 anys en funcionament I que mai ha passat res. Exacte. Vale, llavors ara hem parlat una mica sobre... O sigui, hem separat aquest primer bloc, que seria el bloc de les criptomonedes, i entrem llavors ja al bloc que poder més tocarem i poder que hi ha més notícies i que està més actualitzat a dia d'avui, tot i que està en un molt mal moment econòmic, això en parlarem més endavant. Però neix Bitcoin per un cantó, ¿vale? I Bitcoin té la seva utilitat mínima, que hem dit, i per l'altra banda tenim altres monedes, una moneda alternativa a Bitcoin, jo no la considero, com ja sabeu, alternativa, és Ethereum, i Ethereum, a diferència de Bitcoin, ja oblidem aquest concepte de reserva de valor i entrem en un concepte que és la utilitat diària, que és el que molta gent quan diu vull invertir en Bitcoin, però esclar, el Bitcoin no serveix per res. És que tampoc ha de servir per res, per tant, hi ha altres monedes. I una d'aquestes monedes és Ethereum, com també pot ser Solana, que els dos comparteixen una utilitat, que és l'utilitat de compra-venta d'NFTs i per tant els smart contracts que hi ha a darrere d'això. Llavors, entrem una mica què és un smart contract, què és un NFT, i com en un futur, i això ja en parlarem també una mica més endavant i ho anirem veient al llarg de tots els podcasts, això sí que és un concepte que anirem actualitzant, però com pot evolucionar, ¿vale? Per tant, NFT i smart contract. Bueno, Ethereum, per començar, és una altra criptomoneda que utilitza un llenguatge de programació diferent a Bitcoin i introdueix per primera vegada els smart contracts, que són els contractes intel·ligents, i ho podríem fer un símil, per exemple, quan compres una casa o qualsevol cosa que requereix un intermediari, un abogat, un banc, tot, doncs el que permet els smart contracts és que aquest contracte quedi registrat al blockchain i evitis tota aquesta parafernàlia de que hi hagin intermediaris que et cobren comissions... Per tant, smart contract, com bé diu la paraula en anglès, és un contracte intel·ligent, per tant, un contracte automàtic que genera una persona que és la persona que l'ha mintejat, el concepte de mintejar és crear-lo, és entrar-lo a la blockchain. O sigui, quan mintegem un producte el que estem fent simplement és extreure'l d'un servidor i portar-lo a la blockchain, i un cop està dintre la blockchain, allà ja està firmat per nosaltres des del primer dia, el seu creador, la primera persona que l'ha tingut a les seves mans. Si hi ha transaccions, siguin en valor o sense, ens va remarcant de qui és cadascú. Llavors això seria una mica el concepte smart contract que va implícit el concepte que és una mica més superior i que té més autoritat, que és el concepte NFT. Això l'Auli ens ho explicarà. Que aquí tenim l'expert d'NFTs, però... Vale, no, els NFTs bàsicament són qualsevol tipus d'actiu que coneixem a la vida real portat al món digital i registrat i que queda registrat a la blockchain i que per tant al estar registrat en aquesta tecnologia diguéssim tan transparent i segura permet donar diguéssim qualsevol tipus d'utilitats a possibilitats infinites i permet donar exclusivitat a tot tipus de comunitats o inclús marques de roba o de joies o el que sigui i permet portar totes les comunitats a un extrem que abans de la implementació de la tecnologia blockchain no havia estat possible. Vale, fem una mica més pràctic, no? Això, o sigui, conceptualment és correcte, NFT, no, o sigui, sí, el concepte és correcte, però jo el que dic és, vale, comunitats, aquests conceptes, tot això que va rodant una mica tota la idea de NFT, però fiquem un exemple real, és a dir, jo sóc una marca, sóc una empresa, sóc un equip de futbol, sóc un cantant i vull utilitzar un NFT, o sigui, fiquem un exemple o fiqueu un exemple d'una entitat que pugui utilitzar un NFT i que li sigui rentable i per què li és rentable.
Vale, per exemple, és a dir, els NFTs, la tecnologia dels NFTs es pot implementar a qualsevol tipus de sector de l'economia, no? Però, per exemple, implementant-lo a un sector com són, per exemple, les marques de roba. Diguéssim, una marca de roba coneguda o posem una marca de joies com és Rolex, per exemple. Podria treure una col·lecció de Rolex i que cada Rolex estigués associat respaldat a un NFT. a un NFT. I, per exemple, d'un Rolex que, per exemple, és a dir, els Rolex moltes vegades ja que són edicions limitades, Sí, tipus sí. d'aquesta Bueno, edició... n'hi ha d'úniques, n'hi ha de limitades, però sí que és veritat que sempre, o sigui, Rolex sí que compleix, jo crec que el concepte va més per aquí, Rolex compleix que tu, o sigui, és molt important quan tens un producte Rolex, és tenir la teva garantia a casa, amb els, o sigui, que marca que tu ets la persona que és teu, que és únic, que és únic, que és el número de que és sèrie, real. tal. Exacte. Llavors, clar, que és teu no ho diu enlloc, diu un nom, però un nom que no fica el teu número de DNI ni la teva nacionalitat, simplement fica que... Bueno, i si ho posés en un paper es pot falsificar Sí, tranquil·lament. però a més, si jo demà vinc a robar a casa teva, no? O sigui, que tampoc ho he de fer, però vinc a robar a casa teva i jo et robo Rolex, et robo caixa del Rolex que hi tens a dintre els papers, automàticament aquest Rolex, si no em pillen, Sí. és meu. Sí, i jo em volia entrar jo, és que, per exemple, m'imagino, me l'invento, potser no és així, però una col·lecció de Rolex on hi hagin 10.000 edicions d'un mateix Rolex, diguéssim, això ho diu a la caixa i ho pot dir en el mateix Rolex que aquest és el número tal de 10.000. Ja està, i tu confies en la marca Rolex de que només n'ha fet 10.000. Clar. Però és que jo prefereixo confiar també, a part de la marca Rolex, confiar en la tecnologia blockchain, i a través de la tecnologia blockchain, si s'associa un NFT a cada un d'aquests 10.000 Rolex, aquesta unitat, aquesta quantitat de 10.000 està registrada al blockchain. Amb la transparència pots Però és que hi ha molta més Però és que confiança. inclús a qualsevol Rolex, és a dir, és el que et deia abans, no? Sí, sí. O sigui, si jo et robo el Rolex, automàticament tu ja no podràs dir que és teu. O sigui, que jo no podré dir que és meu, si te l'he robat jo. Perquè ja serà... És un Rolex Amb el certificat robat, NFT. que el certificat NFT està al meu nom i com que està a la blockchain i que ho dèiem abans és molt difícil perquè, tornant una mica al concepte d'abans, no? O sigui, hackejar un sistema blockchain i hackejar tots els servidors. Si hi ha milions de servidors al món, no puc hackejar-los tots o no tinc la capacitat, a dia d'avui ni ha cap capacitat. llavors ningú queda té registrat i amb transparència que aquell NFT és teu. Exacte. I si el revens, a qui li has revengut. Aquí l'he revengut. I llavors sempre hi haurà registres de tot això. I a tot això, i que jo també és molt interessant, el tema NFTs, sempre l'NFT repercuteix econòmicament a la persona que l'ha creat. I això hi ha empreses... És el que incentiva a la creació i a aportar valor a la col·lecció dels NFTs. Exacte. És a dir, per exemple, un NFT, que això no ho hem dit, és un non-fungible token, un token no fungible. És a dir, reemplaçable i està en el sistema de la blockchain infranquejable. Imagina't el que deia l'Auli, que posem l'exemple de Rolex o posem l'exemple que hi ha ara mateix que existeix, que és el de Playboy. Playboy ha tret una col·lecció de 11.953 NFTs. Bueno, el número és perquè Playboy es va crear el 1953, però això és simbòlic. Treu la col·lecció d'aquesta quantitat i la posa a la venda, amb el que has dit tu, per mintejar. Llavors, els que confien en Playboy mintegen aquest NFT i Playboy a canvi els hi pot aportar valor a darrere a la gent que té aquest NFT. I com que queda a la blockchain i queda registrat, Playboy sap ben bé qui té aquell NFT, si es revèn, a qui es revèn, i quan es revèn, sempre Playboy s'emporta un royalties, una comissió que està entre el 5 i el 12%. Exacte, llavors... I és el que interessa a la marca, aportar valor perquè el valor de l'NFT pugi, Perquè llavors a cada reventa, com més alt sigui, més comissió s'emporten. I és a dir, què pot fer Playboy? Aportant valor. Doncs tots els que tinguin aquest NFT, veniu a una festa de Playboy que organitzem aquí. Tots els que teniu aquest NFT us enviarem una suadera a casa. Com més valor aportin, més es revaloritza aquest NFT i a la reventa més royalties s'emporta Playboy. I això és el que incentiva aquestes empreses. Llavors, en el teu cas, per exemple, recordes que parlàvem ara sobre el royalty aquest que es guanya, vale. Sempre i quan un NFT es faci en el blockchain i es vulgui jugar sempre a la blockchain. És a dir, en aquest cas, Playboy ha entrat a la blockchain i ha entrat per quedar-se dintre la blockchain. És a dir, no ha entrat per treballar fora de la blockchain. Però sí que el que moltes vegades es pregunta és, vale, però si jo no vull treballar a la blockchain, hi ha un exemple, l'exemple de venda entrades d'etiquets que es diu l'empresa Get Protocol. Get Protocol el que fa és utilitza aquest concepte de que l'empresa creadora s'emporta amb una comissió de cada revenda per aplicar-ho expedir en una altra indústria. Exacte, una altra indústria, que és la indústria dels tiquets, venda d'entrades, a sigui concerts, a partits de futbol, el que sigui. És a dir, si, jo què sé, Harry Styles ve a Barcelona, aquest tio segurament les seves entrades tindran revenda. I això ho hem vist moltes vegades fora dels concerts, que revenen amb uns preus desorbitats. Harry Styles perd diners si a fora es venen... No guanya l'incentiu de la revenda. No perd diners, si el tiquet estigués no perd diners, creat en format NFT,
si rebent sempre en Harry Styles s'emportaria és beneficiar-se d'aquest mercat secundari que a dia d'avui que actualment el creador el que porta aquest concert o aquests tiquets d'un camp de futbol, d'un partit de futbol, no se'n beneficia d'aquest mercat Exacte, secundari. no hi perd diners, l'únic que hi perd és potencial a guanyar. I perd com es diu allò? Royalties, no. No, el cost d'oportunitat. Exacte, això està clar, és a dir, el cost d'oportunitat de Eliminem qualsevol camp de d'oportunitat. futbol, o de qualsevol equip de futbol, o de qualsevol concert, de no fer-ho en forma d'NFT i beneficiar-s'hi dels beneficis del mercat secundari és massa alt per no fer-ho. Exacte. I a part d'això, com dèiem abans també, doncs a través de la tecnologia blockchain, si aquests tiquets, si es fan en forma d'NFT, estan registrats a la tecnologia blockchain i per tant la confiança puja molt més, no? Exacte, clar, o sigui, serà 100% fiable que aquell tiquet és real i llavors quan tu entris, això passa inclús a la revenda actual, moltes vegades tu no li compraràs o sempre fa cosa si vas a un concert a fora i veus el típic tio que ven una entrada que no saps si és real aquella entrada perquè el tio està allà revenent, si fos blockchain pum, sé que és real, a més i sé que tampoc estic fent res dolent, inclús amb la reventa de qualsevol cosa, podem fer un llibre com el que tenim aquí darrere, qualsevol llibre pot estar en format NFT, òbviament quan sigui un llibre digital, i puc revendre i puc introduir aquest món, per exemple, també a Fortnite, que hi ha les skins, el món del gaming. a les skins de Fortnite, a les skins de CSGO, tots aquests jocs que tenen unes skins que després que tu vas generant una cartera de skins i sempre passa, quan compres un personatge nou en un joc i jugues 2 dies. Llavors, quan t'has cansat d'aquell personatge o d'aquella skin del personatge, no el pots revendre. No la fas servir més, és més i perd. La skin de Fortnite te la compres, et canses al cap de, bueno, posa-li mig any, no el pots revendre. O inclús també, ja et deixant enrere, se no acaba d'entrar al joc, és a dir, quan comprem una Play 5, una Play 4, el que sigui, tenim el joc digital, moltes vegades, jo, per exemple, en el meu cas, jo no ho feia quan era petit comprar el digital perquè sabia que no me'l podia revendre. Sabia que no hi havia mercat a darrere. I llavors, si introduïssin aquest sistema NFT a dintre del gaming, inclús és que guanyarien diners en les reventes. I llavors els preus de reventa serien més alts perquè les empreses hi tindrien interès. A dia d'avui el que volen fer és cremar-los, aquesta reventa, no? Exacte, i amb tots aquests exemples estem veient com que encara que sembli diguéssim, a tota la gent que ens està escoltant i a la majoria de la societat que la tecnologia dels NFTs està molt enllà de la seva vida, amb tots aquests conceptes estem veient que és a dir, estarà implementada de forma inconscient a la nostra societat. I amb tot el tema aquests dels jocs, jo això dels NFTs no ho veig clar. Això de tenir actius digitals no ho veig clar. Estic segur que, diguéssim, tingueu fills o sigueu joves com nosaltres, estic segur que coneixeu algú o vosaltres mateixos heu comprat algun actiu digital, perquè un actiu digital, al cap i a la fi, és una skin de Fortnite, és un actiu digital. No és un actiu, és una despesa digital. Sí, és una despesa digital és despesa, no és pas actiu. Exacte, és a dir, actiu seria si pogués repercutir en valor. Sí, però és a dir, un actiu digital en el sentit de que tu tenir una skin de Fortnite la compres perquè et permet identificar-te i tenir, diguéssim, una exclusivitat dins del joc i sembla que ets una persona, diguéssim, exclusiva per tenir aquella skin. I amb la implementació dels NFTs permet portar això molt més enllà, no? Clar, deixa de ser un actiu tan potent, no només d'imatge, i passes a un actiu econòmic, que al final és el que poder busquem més, perquè és el que ens acaba repercutint en fer més compra-venda i que aquest mercat es vagi allargant. És a dir, si Fortnite, si fos així, dic jo que encara es jugaria més a aquest joc, perquè sabríem que podem guanyar diners amb aquest joc. I a part del fet aquest de que podries guanyar diners i podrien habilitar un mercat secundari d'aquesta compra-venda d'skins, més enllà d'això... Fortnite seguiria repercutint-se d'aquestes reventes. Sí, i més enllà d'això, que potser, jo què sé, a un nen de 12 anys no li interessa si vol guanyar diners o sí, potser a un 50% li interessa, potser a un 50% no li interessa guanyar diners amb això. Però saps què passa? Que també poden implementar moltes utilitats, com per exemple donar utilitats a persones que tinguin X skin i crear un event dins del joc on només hi puguin acudir aquesta gent amb aquesta skin. Això s'ha fet, Això ho ha fet, Això Fortnite ho va fer amb el personatge Travis Scott, perquè recordo que el meu germà petit ho va fer. Travis Scott va treure una skin i hi havia un servidor dintre de Fortnite que era el servidor Travis Scott, que hi havia un concert d'en Travis Scott en directe. Exacte, és a dir, allà van aplicar... Però és que NFT és que evoluciona això, perquè si tu tens aquesta skin de Travis Scott i aquell dia no pots assistir a l'event aquest i vols guanyar un benefici, el pots revendre amb el format NFT. Clar, sí. I a part d'això, amb el tema aquest d'en Travis Scott, el teu germà no sabia quanta gent tenia aquesta skin d'en Travis Scott perquè no està registrat. En canvi, amb la implementació dels NFTs se sap potser que n'hi ha 100.000 o 10.000 i tu saps que formes part d'aquesta comunitat de 10.000. És a dir, és una manera d'estar... I no es pot hackejar. Vull dir, estic segur que allà hi havia algun hacker. En tots els servidors algun hacker s'hi va colar. Òbviament, però també és veritat que l'altre dia estàu a Decentraland, que és el servidor del metaverso i descentralitzat més gran que hi ha a dia d'avui. Una realitat virtual. Una realitat virtual, exacte, no deixa de ser això. I vau veure el lag que hi havia.
És a dir, o sigui, encara és molt verge, però sí que és veritat que... És el bo de tot això dels NFTs. També jo veig com un concepte molt exponencial, és a dir, crec que és com la pujada que va molt plana però que de cop farà pum i en qüestió de 2-3 anys estaràs a dalt de tot i diràs què ha passat i on hem arribat. Hem de tenir en compte que la blockchain i tota aquesta tecnologia evoluciona 2 vegades més ràpid que l'internet dels 90. Clar. I l'internet dels 90, fins al dia d'avui estem parlant que als 90 un megabyte ocupava una sala sencera. Saps? I a dia d'avui tenim una targeta SD en la nostra càmera que és de no sé quantes gigas i està dintre de càmera. Exacte. I encara que sembli que potser ja anem molt tard o que estem molt tard en aquesta tecnologia perquè ja fa 10 anys que va començar, estem molt d'hora i just ara estem començant a veure com moltes empreses, diguéssim, grans com Marvel, per exemple, estan començant a entrar en aquesta tecnologia dels NFTs, però és que queden moltíssimes empreses per entrar. Sí, no. És el que deia, és el bo d'aquest mercat, és un mercat molt verge i ple d'oportunitats d'inversió, sobretot. Sí, o sigui, sí que és veritat que, i això, ja hem vist grans referents, Gary Vee, que és un dels grans referents, seguiu-lo a Twitter, és un crac, però grans referents així, que t'ho diuen, o sigui, també hi ha una bombolla generada aquí i això s'ha de ser conscient de que hi ha una bombolla, és a dir, a mi el mercat m'agrada, jo inverteixo en el mercat, però sé que hi ha una bombolla. I la bombolla de que, com que hi ha aquesta... O sigui, la dificultat per entrar a generar un NFT és molt més baixa que per generar una moneda. Llavors, generar una moneda té la seva dificultat, però com que l'NFT el subscric sobre el codi d'Ethereum i utilitzo les utilitats d'Ethereum per crear l'NFT, m'és molt més fàcil. Jo podria fer un NFT i no tinc ni idea de programar. Exacte. Ho tinc jo que si m'hi fico, en una tarda tinc fet un NFT. Sí. Cutre, però el tinc fet. És el que sol passar amb els mercats molt verges, no hi ha barreres d'entrada. Llavors, exacte, al no haver-hi barreres d'entrada entra molta merda per la porta. No, sí. Llavors, clar, sí que o sigui, qui et digui hi ha una bombolla, i tant, hi ha una bombolla. No, sí, però ara deixa'm comparar. És com la bombolla del 2000. Sí, exacte, amb això. Ara el tema és aquest, que cada dia estan sortint centenars, per no dir milers, de projectes d'NFT, o la gent que està a casa intentant fer diner ràpid creant un projecte d'NFT o un NFT encara que sigui d'unitats. Sí, i ho estan fent, però diguéssim que estic segur que la gran majoria d'aquests projectes acabaran valent zero perquè la persona que hi ha darrere no té cap benefici de voler crear una comunitat a darrere, que és l'objectiu, ni de donar exclusivitat a una comunitat, sinó que té l'objectiu de guanyar diner ràpid i marxar, no? I per això la majoria de projectes acabaran desapareixent, però diguéssim que és una mica comparable amb això, amb les bombolles que van veure als anys 90-2000, amb el que s'especulava amb qualsevol empresa tecnològica o qualsevol empresa que deia ser tecnològica, no? Clar. I el tema és que cal recordar que d'aquesta bombolla van sortir les empreses que avui en dia dominen l'economia, no? Sí. Sí. Has de saber identificar... Exacte. Hem fet un petit tall molt ràpid, però la cosa és... Ara anàvem una mica enfocats cap al tema de... Les oportunitats que hi ha són moltes, i això podem seguir repetint el que ja hem dit, però torno a repetir, he fet un tall molt ràpid. Però la cosa és, hi ha moltes oportunitats o hi ha moltes opcions, no oportunitats. O sigui, opcions n'hi ha moltes. Sí, opcions. Però oportunitats s'han de saber identificar. Llavors, tu ara m'estaves comentant molt bé el tema, per exemple, de Playboy, no? O Playboy o inclús altres casos, però Playboy potser és el que més podem entendre perquè és una empresa que sabem que portarà valor, no? I ens dona una confiança, o Marvel, que també ens donava una confiança, no? Llavors, Playboy fa poc treu un NFT, que l'hem explicat abans. Sí, una col·lecció. Una col·lecció d'NFTs. I aquesta col·lecció d'NFTs aporta un valor perquè és Playboy, és a dir, sabem que té un pressupost a darrere, sabem que tot això. O sigui, això és una oportunitat que podríem identificar com a correcte. Perquè tu pots confiar en l'empresa Playboy, una empresa que està des de 1953. Llavors, on i com veiem els NFTs? Els NFTs els veiem en mercats en els que, o sigui, a través de Twitter, a través de plataformes en les que podem informar sobre tots els NFTs que hi ha. Llavors, un cop tenim un NFT, com l'hem d'identificar? I aquesta pregunta te la vaig fer a tu fa molt temps, te la vaig fer d'agost. Com jo puc venir i dir-te, ei, aquest projecte m'agrada perquè tal. És a dir, quins són els conceptes que jo m'he de fixar més a l'hora de triar un NFT com a mètode d'inversió. Si volem agafar-lo perquè ens fa gràcia, ens agrada la imatge, agafa el que vulguis. Sí. Però si jo vull fer una inversió, què he de fer? Exacte, el tema és aquest, que hi ha moltíssimes, diguéssim, oportunitats de les que triar i has de saber, moltíssimes opcions, has de saber identificar les oportunitats. Com s'identifiquen? Doncs amb educació i amb experiència en aquest món, no? Diguéssim, jo no sóc molt experimentat, però diguéssim que estic veient i cada vegada, diguéssim, el meu subconscient permet, diguéssim, descartar alguns projectes i dir, ostres, aquest potser pot ser interessant, no? I com veig això? Hi ha molts factors, alguns d'ells, per exemple, és
confiar en el creador. Normalment els projectes d'NFT que hi ha darrere. Sí, normalment els projectes d'NFT que tenen un creador o un equip que hi ha darrere que és conegut o que, diguéssim, se sap el seu nom, pots diguéssim, investigar quant temps porten en aquest món, a diferència de que hi ha projectes, que de fet n'hi ha molts i molts i molts Masses. de projectes I ara n'estan sortint molts. que estan creats per persones anònimes que no volen donar el seu nom. Jo en aquests projectes no els descarto, diguéssim, tal qual, però, diguéssim, em donen menys confiança perquè sé que he de confiar en un equip que hi ha darrere perquè em doni valor a llarg termini si jo vull invertir en aquell NFT a llarg termini. I tampoc hem de confondre el concepte que ara podem, amb l'exemple de Playboy, ara pensava, que tampoc es tracta de que sigui una empresa real que hagi creat aquest NFT. És a dir, hi ha creadors molt bons, per exemple, Penelope Country Club té un creador que neix d'un projecte NFT molt exitós, que és NBA Top Shot, que bàsicament es pot buscar per internet, és una pàgina web pròpia, o sigui, allà pots comprar i vendre NFTs, però NBA Top Shot, que són moments de l'NBA històrics, o no tan històrics, que tu obres un sobre, en aquest cas és una manera diferent de treballar NFT. És una manera de col·leccionar. Una manera de col·leccionar, com tota la vida s'ha obert un sobre de futbol i tenim els cromos, igual, són cromos però amb NFTs i amb moments. En format digital. I en format digital i moments de cada jugador. Exacte. Llavors, una persona que està famosa per això, que ja no... I que de fet, si vols, és una persona que porta des del 2017 en tot el tema d'NFTs i criptos, que també havia estat un dels co-creadors d'un altre projecte d'NFT que es diu NFT Boxes, però és a dir, no cal entrar. És un exemple d'una persona que a mi em transmet confiança personalment. Exacte. Perquè ha tingut aquest recorregut, a diferència d'una persona anònima que no sé ni d'on ve, ni qui és, ni quins són els seus objectius. I que jo que volia arribar, que tampoc cal que sigui la gran empresa, sinó que pot ser una persona que dintre del sistema blockchain s'hagi fet conegut. Que et doni confiança. És a dir, un creador d'Ethereum, algú et treu un NFT i et donarà confiança. Perquè saps que darrere té alguna a perdre. Al final és el que s'ha de buscar, que aquesta persona tingui alguna a perdre. Què passa? És que ara passa això, que hi ha molta gent que crea la seva col·lecció d'NFTs, te la pinta que serà brutal, que farà moltes coses, un cop tinguis l'NFT, però què passa? És gent anònima, que un cop els ha vengut tots, desapareix. Sí, se'n pot donar, exacte. Exacte. I un altre factor pot ser, per exemple, que hi hagi una comunitat a darrere, és a dir, com analitzes una comunitat d'un projecte? Pots entrar a un Discord, pots entrar al Twitter, pots anar a veure la gent que el segueix, i pots, diguéssim, veure com interactua aquesta comunitat i si és gent que només està allà per fer diners ràpid o si és gent també hi ha gent referent del sector que pot donar la seva opinió d'aquest projecte i confies en ells, etc. Exacte. La comunitat és un altre factor. Després hi ha el factor de l'art, que és com tu deies, si t'agrada o no l'art, això, diguéssim, és subjectiu. Exacte. I bàsicament aquests són, per exemple, 3 factors principals a l'hora de triar. Sempre i quan la teva lectura, tornem una altra vegada més, sigui a nivell econòmic. Si la teva lectura és perquè t'agrada aquell art, endavant. Ara, jo si t'agrada l'art, descarrega't el PNG. O sigui... però també és el tema de col·leccionar, de tenir col·leccionistes. Sí, molt bé, però si no ho vull com a inversió... O sigui, un col·leccionista compra un quadre, no el compra perquè li agradi el quadre, que també pot ser que li agradi, però també el compra perquè sap que té un valor. Si no té cap valor... Si tu compres alguna que saps que no tindrà valor, tio, descarrega't el PNG. Bueno, doncs depèn, és el que has dit tu, depèn de l'artista que hi ha darrere. De gent que col·lecciona art de forma tradicional hi ha aquests dos. Hi ha gent que el col·lecciona perquè pensa que l'artista té valor a llarg termini, potser l'obra revaloritza i puja cap a dalt, o potser el vol per tenir-lo a la seva habitació o per saber què és seu. Això de l'art depèn molt. Estic d'acord, si tens... Recapitulo una mica el que he dit, o sigui, crec que és, si l'art t'agrada i vols aportar econòmicament, o sigui, és un projecte de merda. O et sents identificat o... Exacte, doncs dius, mira, pago perquè em ve de gust. Ara, si el projecte és una merda, l'art t'agrada i et fa molt pal donar-li alguna cosa, doncs pots descarregar-te el PNG i això és la gran gràcia del... No tindràs la propietat de l'NFT, però tampoc, com que saps que no tindrà valor, doncs endavant. Llavors... Però és que això de l'art és molt subjectiu. Jo puc fer un quadre i després passar-ho en format digital i no valdrà una merda. Ara, Beeple, un artista molt famós en el món dels NFTs d'art, va vendre un quadre per 69 milions de dòlars. Bueno, però perquè és el que parlàvem abans. Depèn qui fa el quadre. En aquest cas sí, perquè... Da Vinci et fa un quadre, brutal. Jo faig un quadre, una merda. No, això ja és art. Has de saber qui t'està fent el NFT. Això és art, clar, no, però això és... En el context de l'art, Exacte. Llavors, guiant una mica i sortint una mica del concepte art i anant més cap a concepte inversió NFTs, sí que hi ha un referent d'NFTs o poder algo que surt una mica del concepte i surt de la chain d'Ethereum, o sigui, de la cadena d'Ethereum i treballa paral·lelament, de moment, creant NFTs i és Bibi, o BBE, que és una empresa que qualsevol de dos el pot explicar, o jo mateix, si voleu, m'és igual. Entre tots, l'explicarem. I
què és, on està, què vol fer i per què té tant potencial de futur. Si vols començar. Bueno, jo de Bibi no en conec els orígens perquè a mi me la va introduir l'Aulines, però sí que sé que ara mateix és una empresa que té una aplicació del mòbil i és un marketplace de NFTs en el qual tu entres i pots comprar col·leccions de partnerships que ha fet Bibi, per exemple amb Disney, Marvel, Pixar i Star Wars. I és la primera vegada que empreses tan grans i tan potents entren en aquest mercat d'NFTs a través del marketplace aquest de Bibi. Exacte, són empreses com aquestes Marvel o Disney que han decidit entrar en aquest món d'NFTs i ho han decidit fer a través d'aquesta plataforma que es diu Bibi, que els hi desenvolupa tot aquest tema I a més, jo des del meu punt de vista... I ho fa molt més pràctic. Que... Exacte, és a dir, buscar un NFT ens fa... Per comprar un NFT a través d'Ethereum hem de trobar un exchange, és a dir, un lloc en el que poder comprar i vendre criptomonedes. Un cop tinguem aquesta criptomoneda l'hem de passar a una cartera segura, a un Metamask, a un Trust Wallet, a on vulguem, i a través de cartera segura significa que és una cartera descentralitzada a la que tu pots tenir criptomonedes, molt ràpid. Criptodivises. Pots tenir les teves criptomonedes en un exchange centralitzat, que els més coneguts són això, Binance o Coinbase. O quan les tens allà no són teves. O quan les tens allà et surt el número de que són teves, però realment estan en propietat. Estan en propietat de Coinbase o Binance, no? Diguéssim, les teves criptomonedes. Sí, de l'exchange. Que es poden retirar i no hi ha cap problema. Sí, això està clar. És a dir, tenen liquiditat i ho tenen tot fet per generar aquesta confiança i fa molts anys que estan al mercat. O tens l'altra opció, que és en una cartera no custodial, que és una cartera com Metamask, que és la més famosa, on tu pots dipositar i diguéssim, tenir allà les teves criptomonedes. I en aquell moment passen a ser propietat teva. Sí, i el tema és que no hi ha ningú darrere, és a dir, tu en aquest cas tens la contrasenya i una cosa que es diu seed phrase, que és, diguéssim, el que et dona total propietat en aquelles criptomonedes i no són de ningú més, estan només en la teva propietat, però, diguéssim, no tens una empresa com Coinbase a darrere que et respalda. És a dir, si tu perds aquesta seed phrase, només la tens tu i no tens algú a qui contactar, ostres, l'he perdut. Sí, però llavors, si jo vull tenir un NFT, he de fer aquest procediment, he d'estar en un exchange... És un procés que no està a l'abast de tothom, del tot el públic general. Exacte, és a dir, primer de tot he de tenir un ordinador, una plataforma que em sigui fàcil, puc fer des del mòbil, però fem-ho des d'un ordinador. Jo agafo, em compro els meus Ethereums, perquè estem parlant d'Ethereums o Solana, que són les dues criptomonedes que ens permeten comprar NFTs. Llavors, aquests diners els he de passar a un Metamask, creant una cartera dintre de Metamask. Llavors, quan estigui a Metamask, he de buscar un projecte que m'agradi o anar a OpenSea, que és un exchange descentralitzat, més famós de la reventa de NFTs. Exacte, un marketplace descentralitzat de NFTs, anar allà i triar i comprar i pagar les famoses gas fees. La gas fee, que és el és la comissió que et cobra la red d'Ethereum per fer aquesta transacció, que actualment, diguéssim, estan super altes, perquè hi ha una congestió de red molt alta pel tema aquest de que estan sortint constantment projectes d'NFT, hi ha molta activitat i no ho suporta. Deixa'm entrar al debat d'aquí. Jo crec que hi ha dos factors que fan que estigui així això a dia d'avui, que és el factor primer de tot, que és Ethereum 1.0, Ethereum clàssic, fa servir el Proof of Work. Fa servir el Proof of Work i a més, crec que hi ha molta gent en staking amb Ethereum 2.0 i molta gent esperant a que surti per fer aquesta acció. És a dir, crec que no està tan congestionada, sí que ho està molt, podria estar molt més. Si no hi hagués notícies d'Ethereum 2.0 estaria molt més congestionada, però crec que quan surti Ethereum 2.0, que un dels seus objectius clars és passar de Ethereum Proof of 2.0 Work. és bàsicament l'evolució de la moneda cap a una moneda millor, més útil. Llavors, més útil quan NFTs, per què? Perquè baixa aquesta gas fee, perquè aquesta gas fee estem parlant de mateix que està uns $300, o estava l'altre dia. Bueno, és que vols comprar un NFT de $13, jo vaig mirar-ho l'altre dia, em costava $300. $300 perquè té aquesta gas fee, és a dir, aquest gasto... Per què? Perquè Ethereum té unes 15 transaccions per segon. O sigui, en plan, pots suportar unes 15 transaccions per segon. Què passa? Que milers de milions de persones tenen Ethereum i fan moltes transaccions, llavors la red s'ha congestionat. Perquè et fas la idea, Visa té una mitjana al dia de 1.700 transaccions per segon i pot arribar a les 24.000 transaccions per segon. Ethereum té només 15 transaccions per segon i ara la red està molt congestionada i això provoca que hi hagin altes comissions. Sí, i si us pregunteu per què vaya merda és Ethereum si només té aquesta quantitat de transaccions, doncs bàsicament perquè ho estan fent, diguéssim, estan intentant escalar, però ho estan fent... Transicionar d'Ethereum a Ethereum 2.0. Sí, ho estan fent, diguéssim, de manera pausada i ho estan fent bé,
i estan intentant sacrificar el mínim de descentralització, no? És a dir, ho estan intentant fer tot de la forma més descentralitzada possible, a diferència d'altres redes com Solana, que té una escalabilitat més alta actualment i les gas fees i les comissions són més baixes, bàsicament perquè han sacrificat molt aquesta descentralització, que és un dels conceptes claus quan es parla de criptomonedes, no? Llavors, entenem doncs que per arribar a comprar un NFT hem de fer aquest procediment, no? Un NFT a través de la red d'Ethereum, a través de Solana. Entrem a un exchange, ho passem tota una cartera, d'aquesta cartera segura, d'aquesta wallet, l'hem de passar després a comprar, a mintejar, que significa crear, o a comprar al mercat secundari. Llavors, clar, això és un procediment molt complicat i més del que sembla, dit tan ràpid, no perquè el primer cop que ho fas, jo tenia una por de que perdés els diners pel mig flipant, i t'ho juro, jo flipava de por, saps? Però llavors aquí entra el concepte Vivi. Vivi és una plataforma que és molt més senzilla, és a dir, crec que arriba molta més gent perquè el que fa és tenir una stablecoin, és a dir, una stablecoin és una criptomoneda que està u a u amb una moneda tradicional, en aquest cas amb el dòlar. Llavors, jo fico els meus diners aquí dintre, com si els fiqués a un joc, el que sigui. Com si compressis gemes del Clash Royale. Exacte, compres gemes del Clash Royale, fico pasta aquí, pum, i me la gasto. I això és el que es fa aquí, que tens que comprar gemes. És molt fàcil. I és molt més fàcil i compro amb gemes els còmics. I que en realitat són NFTs i estan registrats a la blockchain. Llavors, clar, arriba molta més gent. I, a més, per això hi ha moltes més empreses que volen entrar-hi. Perquè tenen, a part que és una empresa centralitzada coreana, que se sap qui són i tal, això ja és un concepte primer. Segon, aquesta facilitat per entrar aporta molta més confiança de gent. Permet molta Llavors, notícies d'aquesta setmana. Entren els Simpsons aquest diumenge. Estem gravant això dissabte. Per tant, ahir. Ho penjarem dilluns, o sigui el diumenge passat. Dia 7. El diumenge dia 7 entra els Simpsons aquí dintre, venim amb Marvel, amb els seus còmics, famosos còmics. Llavors, entrarà Disney. Dintre de Disney hi ha molts com Star Wars i molts conceptes, ha sortit un vídeo avui. Entrarà Pixar, entraran moltes plataformes que entren a través d'aquesta red clàssica, però que hi ha una cosa encara més interessant, que es va noticiar ja des del primer dia i s'està esperant. Vivi a dia d'avui no permet treure el fiat. Fiat és retirar els diners i convertir-los un altre cop a moneda que pugui utilitzar per un altre cop per anar a comprar el pa. Vale? Sí, passar-los al banc. Passar-los al banc, no pots fer-ho. És l'inconvenient que té ara, però... Que s'està solucionant i s'ha solucionat de dues maneres. I ja s'ha publicat. I aquí és on entra l'interès més gran que hi ha en Vivi, que és, primer de tot, traurem fiat des de la pròpia aplicació i, si volem, crec que és voluntàriament, no ho sé, entrarà a la red d'Ethereum, és a dir, mintejar el nostre propi còmic. Exacte, s'estan fent unes transicions de la blockchain en la que està treballant actualment a una blockchain que permetrà que entri en la blockchain d'Ethereum i que per tant podràs transaccionar en mercats de secundaris molt més grans com per exemple OpenSea, no? Perquè, és a dir, Vivi, és cert que hi ha totes aquestes companyies a darrere, però el user base, és a dir, la quantitat de gent, la quantitat d'usuaris que hi ha allà dins és molt inferior a la que hi ha per exemple a OpenSea i per tant permetrà que molta més gent diguéssim, conegui molt més el tema aquest de Marvel i d'ara amb Simpson i Pixar i Disney i tot aquest món i permetrà, diguéssim, que hi hagi molt més volum de compra-venta d'aquests NFTs. Clar. I llavors, un cop tinguéssim això fet, ja seríem a la red d'Ethereum, però hi hauria més de manera molt més fàcil. Llavors, i ara tenim aquesta part noticiable de Vivi, també els NFTs no només són un concepte a l'aire, i no només estan a l'aire, sinó que fa qüestió de 3 dies es va acabar la primera convenció que s'ha fet d'NFTs de la història, amb The 100, que es va fer NFT New York City, que hi va assistir gent com molta gent i es van presentar moltes coses. Quentin Tarantino, es va fer el Bored Ape Fest. Jo ara el que vull és que expliquem una miqueta tot el que va passar allà i què és el que ben bé s'ha fet, perquè estem parlant de que es feia al centre de Nova York i es feia amb molt pressupost. Hem vist una convenció que realment es feia cada any, però aquest any ha rebut molta... Ja s'havia fet? Sí, crec que és el tercer any que es feia, però realment aquest any ha explotat. Per temes obvis, no? Perquè els NFTs han explotat aquest any i és un lloc on s'han fet moltes convencions, hi ha hagut molt networking de gent que li interessa tot el tema aquest dels NFTs i diguéssim, n'hi ha dels projectes més destacables han creat diguéssim els seus propis eventos dins d'aquest... Que utilitzaven el que explicàvem abans, no? Sí, que, per exemple, un exemple que és Bored Ape
Yacht Club, Yacht Club. que és un projecte de NFTs, diguéssim, el que ha tingut més èxit en quant a crear comunitat durant aquest 2021 ha creat una... Perdó, 2021, perquè va sortir, no sé si recordo, el febrer, març del 2021. Nosaltres el vam veure. El vam veure Que als seus arrepentits. inicis. Que arrepentits. Jo recordo que m'ho va explicar. Bueno, és una col·lecció Un dia m'ho va explicar. que a mi per primer cop me la va ensenyar l'Enric. Valia en aquell moment El mid price. el floor price. Que és- floor price, ja? Sí, que el floor price És ho expliquem ràpid. el que és més... Al mercat secundari el preu més barat que El pots preu comprar més un barat NFT. que pots comprar un de la col·lecció del Bored del Bored Apes. Ape, que hi ha... És una col·lecció de no sé quants Vull monos. saber 10.000, vull saber quan estava. Vull saber quan estava. 10.000 monos Veuràs. i Vull saber- perquè vull El saber floor quan price estava. me'l va ensenyar l'Enric, estava a 0,5 Ethereums, uns $1.500 devien ser en aquell moment, Sí. i ara el floor price està a 30 Ethereums, 100.000 i pico Sí, dòlars. 120, 130, Estava 140. regalat. Si us ho pregunteu, no ho vam comprar. No es va comprar. Jo realment ho vaig veure i el tema és que li vaig ensenyar amb ell i també vaig estar... Realment no vaig fer cap investigació perquè em començava a interessar pel tema dels NFTs, però no tenia el tema aquest que dèiem abans de l'educació per... Ja. Aviam, Jo, de fet, em pensava que era art. Sí, No sí. sabia que hi havia una jo també comunitat vaig dir, darrere. aquests monos tan lletjos, no? No Es molen molt, eh? Jo en aquell moment no em va agradar, ara m'agraden més. Ara que valen 100.000 euros molt Però és que a més haguessis tingut el gos que es va ficar després. Sí. És a dir, Sí. és a dir, pel tema aquest que dèiem abans, el tema aquest de no tenir l'educació, no em va dir, aviam, vaig investigar aquí a darrere, quina comunitat hi ha darrere, quins plans té darrere, no vaig mirar res, absolutament res. I pel tema aquest, òbviament, no vaig invertir. No, M'ho vas ensenyar tu i vaig dir 1.500 euros per un gos. Sí, tal qual. Sí, i poc després... Ai, un gos, un mono. Sí. Doncs bueno, està bé que no sapiguem triar oportunitats de negoci i que veieu un Bored Ape, que és... Busqueu, entreu a OpenSea.com, busqueu Bored Ape, que és aquest Bored Ape Yacht Club, que és un dels projectes més interessants que hi ha com a comunitat, perquè sí que és veritat que hi ha CryptoPunks que com a comunitat no val per res, però val molts diners, que és un tema a part. Valor històric. Per mi seria el símil a Bitcoin, no? Sí, té un valor històric i realment l'Arba Labs, que és la companyia que hi ha darrere i que va crear aquests CryptoPunks, que és, diguéssim, el projecte de Profile... La primera col·lecció Sí, la primera col·lecció d'aquestes de 10.000 unitats que va sortir a la història. Que són cares de Paint, són pixelades. cares fetes en Paint. És en Paint? És en Paint, estan fetes en Sí, Paint. és fet amb Paint. No ho sé, això no ho sé. Sí, està fet en Paint. Això segur. I que tenen aquest valor històric i que, diguéssim, el tema de tenir un CryptoPunk realment et dona... Reserva de valor. Sí, i et Reserva dona de aquesta valor. identitat de que o tinc molts diners i l'estic comprant ara per 300 o 400.000 dòlars o porto aquí des de que va començar. És com qui es compra una Burberry, una Louis Vuitton i la porta pel carrer, doncs jo tinc un CryptoPunk, m'ho fico de foto de perfil a Twitter i com que la blockchain és transparent, tu pots veure que jo tinc aquell CryptoPunk. Perquè compartiré segurament... I tu dius, uai, jo puc fer captura d'aquest CryptoPunk i posar-m'ho jo, però la gent pot veure que no el tens. Exacte, i més enllà d'això, o sigui, ara sí pots entrar a la blockchain i veure si és de la persona que diu de la qual és o no, però amb el tema aquest de Twitter que ara estan fent uns processos per implementar que quan tu et posis una foto de perfil que sigui un NFT puguis verificar si és teu o no i al costat del lloc on surt la foto de perfil et sortirà un tic o no si és teu, sí, és a dir, et sortirà el verificat i d'aquesta manera podràs comprovar si aquella persona té aquell NFT que diu que té o no. Jo crec que, o sigui, a dia d'avui les comunitats que parlem sempre de NFT i tal es mouen molt a través de Discord. És a dir, quan compres un NFT, segurament a la pàgina web de l'NFT veuràs una direcció cap a Discord, hi haurà una comunitat allà on es faran announcements, és a dir, s'explicarà totes les oportunitats que hi ha, els moments que s'explica tot, hi ha un xat... Sí, hi ha interacció de comunitat i sobretot red d'informació segura, red d'informació que jo sé exactament que és segura. Jo crec que amb aquest moviment... Bueno, Discord, per si algú no ho sap, és com l'Skype modern. Sí, jo crec que Discord ja és una que s'entén, no? Però... Espero. Això esperem. Però Discord permet fer aquesta comprovació a través d'OpenSea. Per tant, jo crec que si Twitter fa això, és més que per crear comunitats encara més segures. És a dir, Twitter pot accedir, pot generar només accés a diferents tweets segons si tens o no tens aquest NFT. És a dir, amb aquesta seguretat que et porta l'NFT et permeten un altre cop més fer moltes coses. I una d'aquestes coses, i una de les coses que hem anat veient aquests dies que tornem una mica a Nova York, és la comunitat que parlava abans, Bored Ape Yacht Club, a Nova York va fer
per primer cop és com la comunitat pionera en quant a accions reals, no? Sí. I quines accions va fer, i com va funcionar, i per què això pot arribar a un lloc. Sí, va celebrar el primer Board Tape Festival, que és un festival on van fer diferents esdeveniments, van, per exemple, llogar, diguéssim, un iate o un barco supergran que va fer una ruta per Nova York i per... Allà l'Estàtua de Llibertat. Sí, l'Estàtua de Llibertat i tal, i que, òbviament, el que crea comunitat és que en aquell barco només hi podies entrar si tenies L'NFT. un Board Tape i, diguéssim, estava comprovat i tal. Van fer altres esdeveniments, van fer un festival així en un local que van llogar un parell de dies més tard d'això del barco. És a dir, estan creant una comunitat de gent super exclusiva. Qui l'ha creat? No ho sé. No? Board Tape Yacht Club ara mateix no ho sé. No sé. S'hauria de saber, Però jo diria que no és una empresa prestigiosa. No és una empresa, és una És empresa que ha crescut de manera molt sí. orgànica. Sí, Sí, va néixer el 2021 amb el tema dels NFTs i és un És equip un de projecte persones molt pioner, tipus Pornhubs. és un Sí, projecte vale. molt pioner amb això de les col·leccions i de portar valor a qui té l'NFT, però no sé si hi ha algú darrere amb nom. Estic segur que no és una Jo companyia, crec que és un equip. diria més que és 4 persones que han fet... 4 persones, 10, Sí, les pot que vulguis, ser, sí, és això. que ara deuen ser més, Sí. però que estan complint el roadmap. Jo crec que són a full trusters de NFT i van crear un roadmap i el volien complir. Han sapigut gestionar molt bé tot el capital que han recaudat. Clar, bé, perquè si creen un NFT, si ho fiquem sobre la taula, un NFT com Board Tape o com pot ser Penelope Country Club o com poden ser tants més, quan puc recaudar creant un NFT? És molt, perquè clar... És molt. O sigui, S'han en el tradejat, dins de Board Tape, s'han tradejat uns 200.000 Ethereums. Però encara no cal arribar aquí, O sigui, això sí, però no cal arribar aquí, jo parlo del moment del minting. És a dir, Bueno, ja, això... Clar, o sigui, tot, sí. és molt, perquè si estem parlant de que sortien a un preu De que 0,08. 0,08 Ethereums, multiplica-ho per 10.000, són 800 Són 800 Ethereum. Ethereum, sí. 800 Ethereum que a dia d'avui és multiplicar-ho per 4.500 i tens el valor actual. Tens el valor amb el que pots iniciar aquest projecte i amb A el que part- pots donar a a la part- comunitat. Sempre i quan venguis tot el A part, el music. que dèiem dels royalties abans, que què passa? En les reventes dels Board Clar, Tapes sí. s'han tradejat 200.000 Ethereums. I Board Tape Em se'n sembla, porta un 2,5. si fas el càlcul, no sé si arriba, crec que arriba a un bilió De dòlars. El market cap. d'això, de dòlars diners que s'han recordats, tradejat venent els va. Board Tapes. I si multipliques per la comissió que s'emporta per cada venda... No, divideixes, sí, ja t'entenc. Però clar, sí. Ah, sí, bueno, Divideixes la comissió, sí, que és això, la comissió. bueno, multipliques per 0,0 Sí, la comissió, que són 2,5%, et dona el que s'han emportat recaudat. només de royalties de les reventes, que és una bestiesa, És molt exagerat. Vull dir, és que els ha sortit gratuït fer les festes aquestes. Home, al iate. sí. No, clar. Comparat amb el que han guanyat. I que sí, i que realment espero, i jo espero fermament que sent una comunitat tan innovadora no es quedin en això. Òbviament. És a dir, No, és a dir, ja han tret el Board Tape Fest... Mira, ho acabo de calcular, 900 milions s'han tradejat. El Board Tape Fest aquest forma part del segon roadmap del projecte, no? És a dir, ja van complir el primer roadmap, ara han començat amb el segon roadmap, que també implica, diguéssim, ara no me'l sé de cap, però altres coses com que també faran un festival a Miami, no sé, a principis del 2022, estan creant una aplicació mòbil per crear com un minijoc, és a dir... I tot això només si tens el seu NFT. Sí. clar, jo aquí és on vull arribar. O sigui, a mi m'està molt bé que em donis festes, però poder no vull festes. O poder tu podeu haver tingut vosaltres dos, i jo no perquè no el vaig veure, però un Board Tape, esteu aquí i no voleu o no podeu anar a Nova York. Jo hi vaig. Jo hi aniria, em suda. No, però imagineu que no podeu anar-hi per condicions de la vida. Sí, És a dir, tu tens un examen, tio, no pots anar-hi, sento molt, és una putada. Jo vaig igual. I vaig igual, però hi hauria Nosaltres hi anem igual, però hi hauria gent gent que no hi pot anar per raons està clar. X de la seva vida. Llavors, clar, tu m'has de portar més valor que això. Perquè a mi una festa no m'aporta valor. O sigui, jo crec que això és... Al principi són les primeres capes per arribar que algun dia s'aporti realment valor, perquè és que si no, o sigui, no m'estàs aportant suficient valor. És a dir, una festa, tio, una festa que valgui 30 Ethereums, en sèrio? Tio, jo he anat a festes que valen menys, m'entens què vull dir? O sigui, una festa de 30 Ethereums. El tema és aquest, que s'està creant una comunitat similar a, per exemple, la comunitat que hi ha Supreme, que segur que Supreme ha recaudat una quantitat de milions. Que si vols haguéssim fet amb NFT encara més, saps? Sí, i és portar, diguéssim, poder Board Tape Yacht Club, ara és una suposició, però és el següent Supreme, però és que ha portat a per 1.000, no? És a dir, és la comunitat que però aquí és on vull arribar, no? Aquí és on vull arribar, o sigui, que no pots aportar aquestes coses que són tan efímeres. És a dir, una festa és
i ja està. Bueno, de fet també tenen una marca de roba que també Vale, es pots vale, comprar, és la hi ha constància moltíssimes d'anar coses. fent coses. Ok, no, clar. I els interessa, Llavors, perquè clar, es no? va I el dia que hi hagi capital segurament poden fer un Yachts Club, o sigui, un club real. Clar, i No, ja té- ja només sabeu tindràs que- el board només poder per presumir, per tenir sabeu que- exclusivitat a Twitter, a clar. Insta, mira, tinc això i ja està. I t'és igual si fan festes, tu vols presumir. Sabeu el que és Soho? Arribarà un punt que serà això. Sabeu el que és Soho House? I ja ho és. Sabeu el que és Soho House? A Barcelona n'hi ha i a tot el món. Vale? No sé Soho què House és una comunitat de gent una mica exclusiva, artistes, gent, hi ha molts famosos ficats a dintre, vale? I Soho House el que fa és que tu has de ser membre per poder entrar als espais Soho. Si no no pots entrar. I allà hi ha habitacions d'hotel, hi ha restaurants, hi ha tot, però has de ser membre Soho. Hi ha molta gent que és membre Soho, però jo el que vull dir és, aquí sí que m'aportes valor, perquè jo puc viatjar a l'altra banda, a l'altra punta del món, i què rebo? Rebo un lloc, com per exemple puc anar a Londres, no puc anar a l'altra punta del món, però me vaig a Londres, i rebo que sento que estic a casa, perquè sóc exclusiu a algun lloc. Per mi això ja no és efímer. És on va aquesta Vale, relació. però això és el que dic jo, o sigui, i confio en que ho faran, però que una festa per mi és volàtil, tio, és que no té cap sentit. Sí. En plan, Pues que així com van fer la festa, van fer una parada de tacos gratis si tenies l'NFT. O sigui, tu anaves a Nova York i podies veure la parada de Bored Apes Yacht Club, que si tu tenies l'NFT et regalaven tacos. Vull dir, és que són un munt de coses, així, merchandising. sí, no, clar, però vull dir... I són coses que aniran fent constantment i els interessa. I que crec que arribarà un punt, i això ha de passar, o sigui, ara mateix hem de ser conscients, i això jo parlàvem l'altre dia, estem en un dip dels NFTs brutal, o sigui, estem en un moment en què els NFTs no valen res comparat amb l'agost. O sigui, No, comparat amb febrer va ser una bombolla especulativa NFTs, dels... NFTs, Sí, febrer. NBA Top Shot hi va haver una bombolla explosiva. Sí? Va haver una bombolla increïble. Perquè ha anat dels passant per NFTs. aquests minicicles. Vale. I això realment jo crec que és una redistribució de la gent que té aquests NFTs. Hi ha molta gent que entra al pico i fa pànic i ven i no sé què, i després potser passen 3 mesos on realment la gent que està acumulant són gent que hi creu a llarg termini, i després això permet que, per exemple, comentant el tema aquest de Coinbase NFT, que és una cosa que pot aportar molta adopció en els següents mesos. Coinbase, que és un dels exchanges més importants de criptos, de fet ja ha anunciat que traurà el seu marketplace, el seu mercat de compra-venta d'NFTs a finals de 2021. Sumant-hi a més en el primer quarter, o l'últim quarter, està entre l'últim quarter i el primer quarter de 2021 i 2022, que és Ethereum 2.0, amb la seva rapidesa que parlàvem abans. Sí. Sumant aquestes dues adopcions, això portarà Adopció massiva, i perquè et facis la idea, el que dèiem ara, el marketplace més gran de reventa d'NFTs ara és OpenSea, i quants usuaris té? 500.000. 500.000 usuaris. 350 Coinbase NFT, que Coinbase traurà el seu marketplace NFT, ja té una waitlist que et pots registrar, i quants usuaris té? Més de 2 milions. Hi ha més de 2 milions de persones que ja saben i Ja estan estan esperant registrades esperant a que surti aquest marketplace, marketplace. i Vull dir, això Falta una que siguin adopció. actives. Falta que Sí, siguin sí. actives, això és el primer. Però Però el tema és clar, que a OpenSea n'hi ha no actives ni actives, n'hi ha 500.000 és que, registrats. i guanyem una cosa més, que això és el que parlàvem abans. És molt difícil comprar un NFT perquè he de passar la meva pasta a MetaMask. Si Coinbase NFT neix, s'ha acabat. Sí, et dona les Des del- opcions. És que serà un procés des que d'aquí l'exchange- 5 anys compraràs NFTs sense donar-te compte. Sí. Des de l'exchange compro, pum, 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 pum. I aquest triangle tan ràpid, això és el que portarà més adopció. Jo crec que l'adopció no arriba tant o sigui, es dona una adopció de qualsevol tipus de servei, es dona quan més fàcil és arribar a aquest servei. És a dir, si hi haguessin 25 passos, com en el seu moment, 2007, 2008, comprar un bitcoin era... Bueno, Era molta gent no comprava perquè és que deia, això s'ha de havia fer mil de- coses. que Jo he vist tuits de gent de, hòstia, jo volia comprar però era tan complicat que no ho vaig fer en el 2013. Clar. Ara comprar un bitcoin? exacte. Tan I fàcil l'adopció ve per aquesta facilitat. O sigui, Clar. bueno, és una mica... Van creixent junts, Però jo, clar, jo també el que penso és, per primera vegada, per culpa i gràcies a OpenSea i gràcies a Ethereum 2.0, veurem que Ethereum i els NFTs pugen junts. Perquè hi haurà molt més ús d'Ethereum, perquè hi ha molta gent que estan staking esperant que surti Ethereum 2.0 i perquè serà molt més fàcil comprar NFTs. Llavors, vam veure a l'agost un dip de les criptomonedes, una pujada. Dels NFTs, sí. Com que dèiem abans, sobretot el mercat dels NFTs és un mercat molt verge, és molt complicat per dir, identificar aquests cicles i què passarà, però diguéssim que jo crec que són necessaris aquests cicles de pujades i baixades
per això que dèiem, Per redistribuir per redistribuir els holders, que són els propietaris d'aquests NFTs, per fer aquesta redistribució. 2, per, diguéssim, treure del mercat tots aquests projectes que comentàvem abans, projectes anònims que no tenen res darrere, diguéssim, per eliminar tots aquests projectes. O sigui, jo crec que és inclús necessari i beneficiari per l'ecosistema. Sí. Molt bé, així. Aquestes correccions treu la gent que ve només pels diners i es queda la gent que de veritat està pel projecte. Jo crec que el mateix aplica en criptomonedes. Jo crec que aquest sistema de correccions i aquestes onades les parlarem potser la setmana que ve, perquè ens estem quedant ja sense temps. I res, tio, si teniu alguna més a dir per concloure aquesta part, jo deixaria ja per aquí. Bueno, així com vam veure aquests board tapes a 0,5, aclarar que també vam veure uns que es diuen BeFriends, també a 0,5, projecte de Gary Vee. De Gary Vee, de la persona que dèiem abans. I no vam comprar tampoc. Ara estan a 10 Ethereums. Llàstima. Però bueno. ja passaran l'altre dia i estem en un dit. No passa. Estem aquí per aprofitar les següents oportunitats que se'ns presentin. Moltes gràcies. Vagi bé. Adéu.